En aquest vídeo us mostrarem com evacuar l'institut en cas d'incendi. Seguirem les instruccions del pla d'evacuació per cada planta del centre. Som-hi! Quina olor tan estranya? Em sembla que hi ha un incendi. Aquesta alarma ens avisarà si hi ha una emergència. Corre! No pots agafar res, però res, inclús si estàs en un examen. Hem d'evacuar en fila índia, però més de tot, el delegat és l'encarregat de tancar les finestres, la llum i també la porta. I recordeu que a cada classe teniu un mapa que us mostra les rutes d'evacuació indicades. Aquesta seria la ruta d'evacuació del primer pis, aquesta, la del segon pis, i per últim, la ruta d'evacuació del tercer pis. I recordeu que cada ruta té el seu punt de concentració. I recordeu que heu d'anar en fila índia i que teniu la ruta senyalitzada amb fletxes, com la que podeu veure ara en pantalla. I finalment, seguint les fletxes, arribarem al punt de concentració. Ja hem arribat al punt de concentració. El professor passarà llista i s'assegurarà que tothom està present. I en cas que ens trobem en la sala d'actes, hi hauran dos sortides, que n'elegirem una o l'altra, depenent de les ordres del professorat. Si ens trobem al segon pis, a l'oratori, haurem d'anar al final del passadís i baixar per les escales que duen al cantó de la cafeteria. Els alumnes que es troben al cantó de l'escala principal hauran de baixar de forma ordenada per les escales. I tingueu en compte que mai es pot utilitzar l'ascensor. I a partir de l'aula U08 heu de sortir per la porta del fons a la dreta. Per a compte en vigilar els serveis o altres llocs més aïllats, que no els podem descuidar ningú. I per evacuar el soterrani heu de sortir seguint les indicacions del professor. I al baixar les escales del segon pis ho heu de fer de manera ordenada. Un altre factor molt important és que els alumnes no podem utilitzar els extintors. En cas que el punt de concentració es trobi fora de l'institut, haureu de mantenir l'ordre i seguir les indicacions de l'encarregat. I seguir les indicacions dels professors.